Hola, soc Jaume Vallcorba de la Fundació Catalunya Estat. Com funciona el sistema fiscal espanyol? Doncs mireu, aquesta columna que tenim aquí a l'esquerra és un índex que només ens indica el nivell de recaptació d'impostos que es fa en un territori dividit pel nombre d'habitants. Vosaltres sabeu que cada autonomia pot recaptar el 50% de l'IRPF, el 50% de l'IVA i el 58% dels impostos especials. Doncs un cop aquesta quantitat de diners es divideix pel nombre d'habitants, Catalunya està a la tercera posició amb 1.868 euros per habitant. L'altra part dels impostos, més el 100% de l'impost de successions, això ho recapta l'Estat central. I amb aquests diners, quan els té, el que fa és el repartiment, que li diu l'anivellament solidari. Però quan l'Estat espanyol fa el repartiment, resulta que Catalunya, que estava a la tercera posició, passa a la 11a, perdem 8 posicions i quedem per sota de Melilla. Mireu aquí es veu més gràficament, Catalunya, que estaria a la tercera posició amb un 21% per sobre la mitjana, quan es fa l'anivellament solidari, resulta que no arriba a la mitjana, sinó que ens quedem un 94% i en el lloc que ens correspondria hi ha la Rioja. Aquí veieu que hem perdut un bon criteri perquè això estava reflexat en l'Estatut que es va aprovar en el Parlament, però quan va anar a Madrid resulta que va quedar retallat i aquest criteri, que era el principi d'ordinalitat, resulta que es va perdre. Anem a comparar amb els territoris forals. Vosaltres coneixeu que hi ha el règim d'autonomia normal, l'ordinària, i hi ha la del País Basc, que és el règim foral. Ells tenen la capacitat de recaptar tots els impostos i només paguen a l'Estat per 3 conceptes, que és la Casa Reial, l'exèrcit i les ambaixades. Però una cosa molt curiosa, quan a l'any 2006 la Generalitat de Catalunya disposava de 2.143 euros per habitant, el País Basc en disposava de 5.833. O, si ho traspassem a diners globals, absoluts, serien que a l'any 2006 el País Basc pagava 1.337.000 milions d'euros a l'Estat central, quan Catalunya quasi 20.000 milions d'euros. Ara enteneu la diferència quan visiteu el País Basc de com està el seu país, les carreteres, el sistema sanitari amb unes cues d'espera 2 setmanes, tot el sistema de beques. Doncs aquesta és la gran diferència entre un sistema i un altre.